Molt bona vesprada, benvinguts i benvingudes al plenari extraordinari del 30 de desembre, el dia en què els alcirenys i alcirenyes celebrem l'arribada de Jaume I i aleshores el dia de la nostra ciutat. Abans de començar el plenari, pregue a la Corporació Municipal i als convidats i als insigniats que guardem un minut de silenci com a repulsa a les morts produïdes per la violència masclista en els últims dies en els atemptats que han resultat assassinats les dones en Biscaia i en Toledo. I tota la nostra solidaritat a les seues famílies. En peu, per favor. Moltíssimes gràcies. Done pas al secretari, el qual llegirà l'acord del plenari de les insígnies de la nostra ciutat per aquest any 2022. Gràcies, senyor president. Com a secretari de l'Ajuntament de la ciutat d'Alzira, certifique que el ple de l'Ajuntament en la sessió celebrada el dimecres 21 de desembre de 2022 ha adoptat, entre altres, el següent acord. Punt 3, expedient 8.914-2022, proposta de concessió d'insignis d'or amb l'escut de la ciutat d'Alzira per a l'any 2022. Atès l'acord de la Junta de Portaveus adoptat en la reunió del 28 de novembre de 2022 sobre concessió d'insignis d'or amb l'escut de la ciutat per a l'any 2022, vist el dictamen de la Comissió Informativa de Serveis per a les Persones de data 20 de desembre de 2022, el ple de l'Ajuntament, després de deliberació i per unanimitat dels 18 membres presents en la sessió dels 21 que de fet i de dret constitueixen la totalitat de la corporació, acorda concedir la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat per a l'any 2022 a les persones físiques i jurídiques que seguidament s'indiquen amb l'expressió de la modalitat en què es concedeix la susdita insígnia. A Maria Isabel Balaguer Solà, en la modalitat d'esports. Maria Isabel Balaguer Solà va néixer a Alzira el 12 de desembre de 1951. L'educació primària i el batxillerat elemental es va cursar en el Col·legi de la Puríssima d'Alzira i el batxillerat superior i el COU en l'Institut José María Parra d'esta ciutat. Es va llicenciar en la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació de la Universitat de València el 1981 en l'especialitat de Psicologia i en aquesta mateixa universitat es va doctorar en Psicologia el 1986 amb la màxima qualificació. En finalitzar la seva tesi de llicenciatura, el 1982 va ser contractada com a professora encarregada del curs per la Universitat de València i ha exercit diferents càrrecs acadèmics fins a arribar a ser catedràtica l'any 2007. Actualment és professora honorària de la Universitat de Birmingham, al Regne Unit, i des de setembre d'enguany és catedràtica emèrita de la Universitat de València. Des de molt prompte es va especialitzar en la psicologia aplicada a l'esport, en la qual ha realitzat diferents contribucions docents, d'investigació i en l'àmbit d'aplicació. En l'àmbit docent, per la seva proposta, es va introduir la matèria de psicologia social de l'esport en el pla d'estudis de la Facultat de Psicologia de la Universitat de València. També va contribuir en el disseny i en la posada en marxa de la primera edició del Màster d'Alt Rendiment Esportiu 1997-1998 i del Màster de Gestió de l'Esport en les seues dues primeres edicions, 2002-2003, 2004-2006, i va ser codirectora en ambdós màsters. La seva labor docent s'ha realitzat en tots els nivells d'ensenyament universitari a la Universitat de València. També ha impartit classes de postgrau en altres universitats espanyoles i altres països. En l'àmbit d'investigació,
ha tingut una productiva labor. Ha participat en 36 projectes d'investigació finançats per institucions públiques, 10 internacionals i 26 espanyols, i ha estat investigadora principal en 12 d'ells. Entre els projectes internacionals cal destacar que va ser líder en Espanya del projecte europeu PAPA, finançat per la Unió Europea. A escala internacional, durant diversos anys, codirigeix l'àrea d'investigació de la xarxa temàtica REDECA, finançada per CONACYT a Mèxic, per a promoure l'esport de qualitat. També ha investigat en projectes europeus finançats per la UEFA per a avaluar els beneficis de l'esport en la dona. Actualment codirigeix un projecte concedit per la Direcció General de Ciència i Investigació de la Generalitat Valenciana per a estudiar les variables psicosocials que contribueixen en el desenvolupament òptim dels joves futbolistes. El 1993 va crear la Unitat d'Investigació de Psicologia de l'Esport, UIPD, un grup d'investigació molt actiu reconegut per la Universitat de València, del qual és directora des de l'inici fins a l'actualitat. Una altra de les àrees importants del seu paper com a investigadora ha estat dirigir 26 tesis doctorals, majoritàriament a la Universitat de València i en altres universitats estrangeres. Ha estat convidada a impartir conferències en diversos països, com ara els Estats Units, Puerto Rico, Regne Unit, Portugal, el Brasil, Mèxic i Taiwan. Ha publicat més de 140 articles en revistes científiques i més de 10 llibres. La seva visibilitat i impacte es veu reflectida pel nombre de cites dels seus treballs pels quals ha sigut considerada una de les 18 científiques de la Universitat de València més influents per la seva qualitat investigadora i una de les catedràtiques de Psicologia Social de les universitats públiques més citades del nostre país. Una altra de les àrees de la psicologia de l'esport en les quals ha participat activament ha sigut en la transferència de la investigació. És la líder a Espanya i a Llatinoamèrica del programa de formació Empowering Coaching, llicenciat a la Universitat de València per la Universitat de Birmingham, en la qual es forma entrenadors en la creació de climes motivacionals. Com a reconeixements a la seva llavor investigadora i a la seva producció científica en la psicologia de l'esport, va ser nomenada doctora honoris causa per la Universitat Autònoma de Nuevo León, Mèxic, fellow del Col·legi Europeu de Ciències de l'Esport i acadèmica de número de l'Acadèmia de Psicologia d'Espanya. En l'àmbit d'aplicació, va iniciar la seva activitat com a psicòloga esportiva fa més de 30 anys, col·laborant amb la Reial Federació Espanyola de Tenis, on ha entrenat grups de competició i des d'aleshores ha continuat col·laborant amb la referida federació, amb la Federació de Tenis de la Comunitat Valenciana i amb diferents associacions, clubs i federacions esportives, entrenant jugadors i jugadores de diferents nivells des de la iniciació a la competició fins a l'alt rendiment. Ha oferit també orientació psicològica als seus entrenadors i a la seva família, pares i mares. Entre els jugadors i les jugadores als quals ha entrenat figuren medallistes olímpics i jugadors situats en els primers llocs del rànquing internacional. La teoria, recolzada per la investigació, ha sigut la guia en el seu treball aplicat com a psicòloga de l'esport. En tot el seu trajecte professional s'ha vist acompanyada per un excel·lent equip d'investigació, així com per entrenadors i equips tècnics que han contribuït al fet que continue congratulant-se d'aquell moment en el qual va decidir dedicar-se un dia a la psicologia de l'esport. Seguidament, el senyor alcalde lliurarà la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat a la senyora Isabel Balaguer Solà. Senyor alcalde, president de l'Ajuntament, regidors i regidores, companys que també reben avui la insígnia d'or de la ciutat, familiars i amics, senyores i senyors. Voldria que les meves primeres paraules serviren per a expressar el meu agraïment a esta alta distinció. De menuda,
Anava cada dia al col·legi de la Puríssima, passava davant d'esta casa, la casa consistorial. M'impressionava saber que era la seu del govern de la ciutat. Mai m'hauria imaginat que un dia tan important com avui rebria la insígnia d'or de la ciutat. Tot un honor i una gran satisfacció. La meva vida va transcórrer fins a l'inici dels meus estudis universitaris al Cira. Vaig néixer al si d'una família que em va educar en els valors del respecte, l'esforç i la superació. El meu pare era exportador de fruites i taronges en una empresa familiar. Vaig treballar en ell durant 6 anys. Em recorde la forma en què el meu pare afrontava les dificultats, davant l'adversitat es creixia i buscava solucions i alternatives. Va ser un gran aprenentatge i em va servir per a mi no sols a nivell personal, sinó també a nivell professional. En un moment determinat de la meva vida vaig saber que volia continuar estudiant i que el meu interès professional estava relacionat amb les ciències de la salut. Volia ser psicòloga, dedicar-me a ajudar aquelles persones que necessitaven recursos per a superar les seues dificultats. En 1975, quan vaig iniciar els meus estudis de psicologia a la Universitat de València, es va obrir per a mi el camí pel qual ha continuat fins a l'actualitat. El fet que jo estiga avui ací rebent aquesta distinció no es deu directament a la meva activitat en el Cira ni a les característiques del meu treball previ en el Cira, sinó a la meva activitat professional com a psicòloga de l'esport. Des de sempre m'ha interessat l'esport i com a psicòloga de l'esport m'ha interessat conèixer els seus beneficis, que són molts. Un d'ells és la salut. És acceptat per la comunitat científica que l'esport practicat regularment afavoreix potencialment la salut, tant la salut física, la psicològica com la salut social. Des del punt de vista psicològic, que és el que ens interessa destacar, la investigació ens informa que la pràctica regular d'activitat física, per una banda, disminueix l'ansietat, la depressió, l'hostilitat, el mal humor, però per una altra banda millora la confiança, l'autoestima, l'estabilitat emocional, l'autocontrol, el benestar en general. Per això, cada vegada més, diferents institucions socials i específicament els metges i els psicòlegs recomanen l'activitat física per a rebre aquests beneficis, ja que fa prop de la meitat de la població espanyola pot considerar-se sedentària. Un dels meus interessos ha consistit en afavorir la motivació i el gaudiment en la participació per a que les persones que practiquen esport vulguin continuar practicant-lo i no abandonen. Una de les altres activitats que m'ha interessat i ha desenvolupat des de fa més de 30 anys, com s'ha dit prèviament per al secretari, és l'entrenament psicològic a esportistes de competició. A finals dels anys 80, els psicòlegs de l'esport espanyols eren pioners en el nostre país i molts de nosaltres van tindre una formació autodidacta. Jo vaig fer estades als Estats Units i també vaig acudir a aquells centres, tant estrangers com espanyols, on s'aplicava la psicologia de l'esport per a l'entrenament psicològic. Vaig dependre el que van ser teories i pràctiques. Previ als Jocs Olímpics de Barcelona 92 vaig tindre la sort de ser contractada, com també s'ha dit prèviament, per la Federació Espanyola de Tenis per a ser part de l'estaf tècnic com a psicòloga esportiva. N'hi havia alguns grups de competició així en la Comunitat Valenciana i vaig fer, per a mi va ser obrir una via apassionant que encara continua en l'actualitat, el treballar en esportistes per a desenvolupar el màxim en els esportistes. En passat recent, els esportistes es preparaven a nivell tècnic, a nivell tàctic i físic, però molt poquets treballaven a nivell psicològic. Els que entrenen a nivell psicològic, cada vegada són més, aprenen a regular emocions, el pensament, la conducta, i amb això faciliten que s'afavorisca el rendiment òptim. Al llarg de la meva trajectòria professional, 3 han sigut els meus pilars, les meues vies d'acció: la docència, la investigació i el treball aplicat com a psicòloga de l'esport. No sabria dir quina d'elles ha sigut més important per a mi. Les 3 estan interrelacionades. Considere que totes formen part de lo que jo soc
i del que ha anat desenvolupant a lo llarg dels 40 anys de professió. Al llarg de la meva vida ha comptat amb el suport dels meus pares i de la meva família. Tots ells, els que ja no estan amb nosaltres, com els que estan avui ací acompanyant-me en aquest moment, han sigut per a mi el suport més important. Els amics, en lo personal, els mestres i l'equip d'investigació en lo professional també han sigut pilars essencials. He sigut molt afortunada pel suport que ha rebut a lo llarg de la meva vida. I una bona mostra d'aquesta fortuna és este nomenament a una trajectòria de vida en l'àrea de l'esport. Per això vull acabar agraint a tots els que han considerat que mereix portar la insígnia d'or d'Alzira com a senyera. Tot un honor que dedique als meus pares allà on estic. Moltes gràcies. Així mateix, es concedeix la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat a la botiga El Randero, en la modalitat d'activitats empresarials. El negoci s'inicia com a venda ambulant amb els besavis José Antonio i Ana, ajudats pels seus fills José Antonio, Miguel i Juan i les seues filles Rosario i Ana. Ja assentats a Alzira, s'hi estableixen cadascun dels fills de manera independent. José Antonio obri entre els anys 1919 i 1920 una botiga de venda de roba de xiquet a l'antic carrer de la Llotja 12. Miguel obri en la plaça de la Malva un negoci de venda d'articles de la llar i Juan obri al carrer de Colón un negoci de venda de teixits. Tots ells són coneguts com els randeros. José Antonio Fernández Morata inicia el negoci sol amb el seu propi nom i el 1930 traslladen el negoci al mateix carrer de la Llotja 18, amb l'activitat de merceria, paqueteria i novetats, i també el nom de El Randero. Cap a 1950, l'avi José Antonio Fernández Morata fa societat amb el seu germà Miguel i la seva germana Anita, societat denominada José Antonio Fernández SL. Amb la defunció de José Antonio, Miguel i Anita, es crea una nova societat amb els fills. Així, doncs, José Antonio Fernández Sanz i Miguel Fernández Tebar formalitzen la societat Casa Fernández SL en el mateix local, ara ubicat al carrer del doctor Faustí Blasco 18 i la mateixa activitat. Després de la defunció de José Antonio Fernández Sanz, la societat es manté fins a gener de 1992, moment en què acorden els aleshores administradors mancomunats María Mercedes Fernández Martí i Miguel Fernández Crespo el cessament d'activitat de Casa Fernández SL. El febrer de 1992 tornen a obrir la mateixa activitat al carrer d'Hort dels Frares 29 d'Alzira. Durant aquests anys han intentat que els seus clients se sentiren atesos amb respecte i amabilitat, on no existeix venda poc quantiosa, sinó que existeix una venda, on tot client és important i el seu treball s'ha convertit en una forma de vida, amb moments durs i pesats, però que es veuen compensats en el dia a dia. Seguidament, el senyor alcalde lliurarà l'insígnia d'or amb l'escut de la ciutat a la senyora Mercedes Fernández. Bona vesprada. No tinc paraules per agrair aquesta insígnia a l'Ajuntament d'Alzira, la nostra ciutat, i seria molt injusta si el meu record i agraïment no nomenara els fundadors d'aquest comerç familiar, que va començar a principis del segle XX.
amb l'arribada al Cira de la família Fernández Morata, amb el nostre besavi José Antonio Fernández i Ana Morata i els seus 5 fills, José Antonio, Anita, Miguel, Juan i Rosario. Els principis van ser durs. Van arribar des d'Overa, municipi d'Almeria, i van començar amb la venda ambulant al Cira i als pobles del voltant. El 1908 apareix en els llibres de matrícula industrial de l'Ajuntament d'Alzira l'obertura d'un local destinat a l'activitat de paqueteria a nom de José Antonio Fernández García. El carrer de la Llonxa, número 22, la família no va deixar de vendre de la venda ambulant al mateix temps que la besàvia Anna cosia i bordava els productes que es venien en la botiga. És en aquest temps quan es presenten els fills de José Antonio i Anna als pobles on ja venien els seus productes com a randeros, perquè eren les randes, els fils i els teixits, els articles que servien a les modistes, a les mestresses de casa i a les joves xiquetes fadrines. Durant aquesta època van guanyar clients, fama i prestigi en tota la Ribera. En 1918, el nostre iaio José Antonio obre un nou comerç dedicat a la venda de roba de xiquets, al mateix carrer de la Llonxa. Aquesta vegada era el número 20, però sense deixar les randes, cintes i fils, i sense abandonar el sobrenom del randero. Al 1920 es traslladen al número 12 del mateix carrer. Aquesta vegada junt a la iaia Berenice. Al 1930 la botiga queda instal·lada en el número 18, sempre com el randero, prenent la forma jurídica de societat limitada, sota el nom de José Antonio Fernández S.L., que es va tornar a transformar després de la defunció del iaio José Antonio i la seva germana Anita en Casa Fernández S.L., societat comercial formada per José Antonio Fernández Sanz, el nostre estimat pare, i el seu cosí Miguel Fernández Cebar. Molta gent recorda aquest local per la seva naia, que rodava l'interior de tota la botiga en el seu soroll de fusta característic al caminar. La seva finalitat no era altra que la de protegir la botiga de les nombroses riuades que patien, però aquesta naia no es va poder protegir en el 1982, on l'àvia va arribar fins als 7 metres d'alçada. En aquest punt he de nomenar la nostra valenta i treballadora mare Mercedes, els meus germans Mila, Bere, José Antonio i Rita, els nostres cosins Miguel, que ara està patint uns moments molt durs, i Juan Carlos, així com els meus cunyats Antonio i José Enrique, que van vindre a ajudar com un més de la família a netejar la gran quantitat de fang i desperfectes que havia produït la pantanada del 82. La ruïna va ser total. Els proveïdors en van ajornar pagaments, però havien de reposar tot el material de nou, a més de la reparació del local. Com eixíem d'aquest malson? Vam treballar dies i dies, sense hores, sense festius, i els 2 mesos van tornar a començar. Però quan semblava que no passaria més mai, per un tràgol semblant, en 1987, de nou patíem una altra inundació i de nou van tornar tota la família a unir-se-nos i treballant sense descans per a tornar a començar i així continuarem fins al gener de 1992. Decidirem tancar. Un mes després, en febrer de 1992, la nostra mare, Mercedes Martí Valls, que ja ha sigut dia a dia el cor i l'ànima de la botiga al llarg de més de 50 anys, no es va resignar al tancament i va posar tot el seu cor i el seu gran saber en aquesta nova etapa. Aquesta vegada varen tornar a obrir al carrer Hortes Frares número 29. No sé qui va arribar primer al local, les cases comercials amb els seus representants o les clientes. Totes manifestaven il·lusió i ens felicitaven per haver tornat a obrir. I així, sense pràcticament adonar-nos-en, ja han passat 30 anys que estem en la nova ubicació i 114 anys des que va obrir el primer local de la família. Vull aprofitar l'ocasió per anomenar i agrair a totes les dependentes que van passar per la nostra botiga,
Amparina, Marita, Susi, Cèlia, Pepita, Lolín, Irene, Bea, Rebeca i les meues dues germes i la nostra Lídia. També vull agrair a la nostra estimada clientela la seva fidelitat per tants anys i a l'Ajuntament d'Alzira el reconeixement que em fa avui en un galardó tan orgullós. En plena d'alegria i anima a continuar treballant al servici de les dones i dels homes d'Alzira. Però qui mereix recollir aquest guardó, perquè ara és el cor, els braços i el cap del nostre benvolgut comerç, és la meva germana Rita. Ella és la que no té hores, la que està sempre preparant per a qualsevol treball, la que dissenya i prepara els aparadors i la que porta a bon fi totes les publicacions en les xarxes. I només puc dir-vos, en nom de tots nosaltres i de totes les persones que al llarg dels anys han mantès viu el comerç amb la il·lusió del primer dia, moltes gràcies. A l'Associació Memorial Nacho Barberà en la modalitat d'humanisme. L'Associació Memorial Nacho Barberà, de la qual és president Fernando José Barberà Alcácer i amb 306 associats, té com a finalitat la divulgació, investigació i prevenció de les cardiopaties familiars conegudes comunament com a mort sobtada, així com el suport als familiars de les persones que han mort per aquesta causa. L'activitat investigadora i de prevenció a la qual es destinen els fons recaptats en les activitats que realitza per a la consecució dels seus fins és duta a terme pel grup d'investigació CAFAMUSME de l'Institut d'Investigació Sanitària, la FE. L'associació va sorgir després de la defunció de Nacho, de 14 anys, mentre disputava un partit de futbol, sent la causa de la defunció una cardiopatia congènita. Les activitats realitzades des de la seva constitució són tornejos solidaris de futbol, venda de polseres solidàries, clauers. Igualment, associacions col·laboradores de la ciutat d'Alzira han realitzat obres de teatre i concerts, la recaptació dels quals es destina a la investigació de les cardiopaties familiars. En concret, s'han realitzat 4 tornejos solidaris. En la primera edició, 2018, juntament amb la venda de polseres solidàries, es van recaptar 30.000 euros. En la segona edició, de 2019, la recaptació va ascendir a 17.000 euros. En aquestes activitats, a més, se sortegen samarretes, guants, botes de jugadors nacionals i internacionals, com ara Rodrigo Moreno, Sergio Busquets, Álvaro Morata, José Luis Morales o José Luis Valiente, Net Murara i Kepa Arrizabalaga, porters del València i Chelsea, Nacho Fernández i Marc-André Ter Stegen. La tercera edició de 2020 estava prevista per als dies 5, 6 i 7 de juny, que per la situació d'emergència sanitària en la qual ens trobàvem no va ser possible realitzar. Així i tot, es va procedir a la subhasta de peces i accessoris esportius de jugadors que, juntament amb l'ajuda d'empreses privades, va permetre la recaptació de 5.230 euros. En concret, la samarreta de Benzema, les botes de Coque, la samarreta de Dybala, guants de Ter Stegen, etc. En la quarta es va recaptar 20.000 euros entre el torneig i diferents activitats que van ser a favor d'esta causa, com actuacions de teatre i ajudes de diverses empreses. Enguany, 2022, la recaptació ascendirà al voltant dels 20.000 euros més, per la qual cosa tornen les esperances de poder continuar ajudant a la investigació. Les referides activitats es poden dur a terme per la labor conjunta entre Ajuntament d'Alzira, UDEalzira, Federació Valenciana de Futbol, entitats privades, amics de la família i la participació desinteressada de la categoria de cadets dels clubs de futbol de l'Atlètic de Madrid, Granada Club de Futbol, Sporting de Gijón, València Club de Futbol, Torrent Club de Futbol, Llevant UD, Albacete Club de Futbol, EU València, Ciutat de Xàtiva i Elx Club de Futbol.
per a donar visibilitat a la mort sobtada, Rodri Hernández, jugador de l'Atlètic de Madrid, i el famós periodista atlètic José Antonio Martín Petón han col·laborat en la causa enviant vídeos de conscienciació i suport. A conseqüència de la trista defunció de Nacho i per la visibilitat que se li està donant a través de l'associació, s'han realitzat canvis substancials, almenys en el futbol valencià. Des de l'any 2018, la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana realitza revisions mèdiques més exhaustives. Aquestes i altres qüestions van ser tractades per la doctora Esther Zorío en una conferència que el club va organitzar per a donar a conèixer els estudis que havia fet la doctora i el seu equip d'investigació de l'Hospital Universitari La Fe de València. Quant a la labor investigadora a la qual va destinada la recaptació, és important destacar que les cardiopaties familiars són malalties rares, molt infreqüents, que poden ocasionar mort sobtada, especialment en joves, i que es poden transmetre a la descendència perquè són d'origen genètic. Des que el 2008 es va crear la unitat de cardiopaties familiars i mort sobtada en col·laboració amb l'Institut de Medicina Legal, el grup d'investigació CAFAMUSME de l'Institut d'Investigació Sanitària La Fe, ha desenvolupat línies d'investigació amb finançament públic i privat, participant en convocatòries competitives nacionals i internacionals. A més, les donacions del Memorial Nacho Barberà dels últims 4 anys han constituït un verdader baló d'oxigen per a mantenir-les actives. Gràcies a aquestes donacions extraordinàries, el grup d'investigació CAFAMUSME ha pogut mantenir la contractació d'una biòloga postdoctoral i donar continuïtat a la investigació translacional en miocardiopatia arritmogènica i taquicàrdia ventricular catecolaminèrgica polimòrfica, les grans apostes actuals del grup en investigació bàsica. Addicionalment, l'equip ha continuat participant en diferents projectes col·laboratius sobre altres miocardiopaties i canalopaties i ha explorat col·laboracions per a participar en projectes més tecnològics sobre genòmica i imatge cardíaca. El mateix grup humà d'investigadors desenvolupa també totes les tasques assistencials relacionades amb el diagnòstic i tractament dels pacients amb cardiopaties familiars en l'anomenada Unitat de Cardiopaties Familiars de l'Hospital Universitari i Politècnic La Fe de València. La unitat ha sigut certificada el 2020 com a excel·lent en la primera convocatòria d'esta mena duta a terme per la Societat Espanyola de Cardiologia, juntament amb altres centres del país. Es tracta d'un programa de mesurament, comparació amb estàndards i auditoria que finalment culmina en l'acreditació en diferents aspectes de la pràctica clínica cardiològica. Des dels seus inicis s'han estudiat ja més de 950 famílies amb més de 4.500 pacients avaluats a l'hospital, mentre que en l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de València sumen ja més de 1.700 autòpsies, les incloses en el protocol estès de mort sobtada potencialment genètica. El diagnòstic precís d'aquestes malalties amb freqüència permet oferir tractaments específics que inicialment no s'estaven proporcionant, recomanar canvis en hàbits de vida, diagnosticar precoçment a familiars que, encara que siguin asimptomàtics, requereixen un seguiment i donar d'alta els no afectes, oferir consell genètic i poder accedir a una decisió d'una futura maternitat o paternitat amb tota la informació necessària, per exemple. I en particular, hi ha diverses línies de treball obertes. El treball pioner a Espanya, conjuminant l'esforç de forenses i cardiòlegs i investigadors, ha sigut reconegut oficialment en 18 premis i distincions, entre les quals destaquen el Diploma Menció Honorífica en Investigació i Salut 2010 al grup d'investigació en mort sobtada de la Comunitat Valenciana i el Premi Best in Class en la categoria de Medicina Personalitzada 2013 per a la unitat de valoració de risc de mort sobtada familiar. Seguidament, el senyor alcalde lliurarà la insignia d'or amb l'escut de la ciutat a la senyora Carmen Espósito Vidal en representació de l'associació Memorial Nacho Barberà.
El niño que no juega no es niño, pero el hombre que no juega perdió para siempre al niño que tenía en él y le hará mucha falta. El próximo 3 de febrero hará 5 años que perdí a mi niño jugando a aquello que le hacía feliz, el fútbol. En aquel momento de negación e ira, sentimos la necesidad de hacer algo que nos recordara la presencia de esa estrella que jamás se debía haber apagado. Lo que empezó como un memorial de todos los que no querían es hoy en día la Asociación Memorial Nacho Barberá, por la investigación de la muerte súbita. Con lo que hemos recaudado ha servido para que el grupo de investigación Camus MOVME del Instituto de Investigación La Fe de Valencia sirva como un balón de oxígeno para poder dar continuidad a la investigación translacional en miocardiopatía ritmogénica y taquicardia ventricular. Sé que todo el trabajo que como equipo realizamos, no yo, sino mucha gente que nos apoya, os aseguro que no es nada fácil ni remunerado. Y no me va a devolver al niño que era ni al hombre que se hubiera convertido. Pero aseguro que compensa que el instituto haga este esfuerzo e investigue para que no pase más a nadie. Como es de bien nacido ser agradecido, mi familia y yo queremos dar las gracias al excelentísimo ayuntamiento y a los miembros que lo componen en conceder a la asociación esta insignia de oro y a toda la ciudad, amigos, conocidos y no tan conocidos que desde el primer momento se volcaron en esta iniciativa y siguen apoyándonos. Un beso al cielo, Nacho. Així mateix, es concedeix la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat a la Tarumba, en la modalitat de cultura. La Tarumba naix en l'Institut Rei en Jaume el curs 1981-82 com a grup escolar. Representa una adaptació de 2 obres de García Lorca realitzades pel seu fundador, José Antonio Martínez. També va representar, entre altres, Tirano Banderas, El Señor de Pigmalión i Quién quiere una copla de l'arcipreste d'Eita. Esta última juntament amb alumnes de l'Institut José María Parra. El 1995 es constituís el grup Tarumba Teatre amb exalumnes del centre, als quals se'ls aniran unint joves d'Alzira i amb la incorporació a l'equip directiu de Salvador Bataller i José Rubio durant 3 anys. Amb El Rei i el Drac guanyen la fase autonòmica de les trobades de teatre jove de la Comunitat Valenciana i representen la Comunitat Valenciana a les trobades nacionals de Mèrida. 2 dels seus muntatges més emblemàtics van ser Plautus Mix, adaptació d'obres de Plauto realitzada per José Antonio Martínez i Salvador Bataller amb escenografia de Juan Verdú i vestuaris de Francis Montesinos i Gens diferents, adaptació de relats de Marín Morales realitzada pels mateixos i publicada per Bromera. Van ser dirigides per José Antonio Martínez i Jordi Verdú. A finals dels anys 80 es va crear l'Associació Cultural La Tarumba, entitat jurídica sense ànim de lucre. Les seues activitats van anar creixent amb el temps de manera considerable. En un primer moment exclusiva producció teatral amateur s'hi van anar sumant diferents iniciatives, gestió teatral, organització de cursos i seminaris en els encontres de teatre d'Alzira, edició de llibres, formació actoral, formació de l'alumnat i del professorat, organització de jornades pedagògico-teatrals, etc. Com a associació cultural va organitzar a Alzira la primera assemblea de la Federació de Teatre Amateur de la Comunitat Valenciana el desembre de 1988, en la que es van integrar 6 grups. La Tarumba va participar amb els seus membres en les primeres juntes directives. Avui està constituïda per més de 100 grups i organitza 25 mostres de teatre per tota la geografia valenciana. El 1990, per a donar eixida als actors formats en l'associació que decideixen emprendre el camí professional, es crea primer dins de la Tarumba i posteriorment com a companyia independent la CLAT. El seu muntatge més emblemàtic va ser Au, creació col·lectiva dels actors i el seu director Carles Alberola. Es va representar en més de 100 ocasions.
El 1996 la Tarumba Teatre va desaparèixer, per la qual cosa José Antonio Martínez crea, dins de l'associació, el grup Suc de Teatre, amb joves entre 15 i 17 anys. El seu primer espectacle va ser una altra fita en el Teatre Amateur Valencià. Estem fins als sous. Es va representar més de 50 vegades, va obtindre nombrosos premis, va ser publicada per Bromera i va representar la Federació de Teatre Amateur Valenciana en el Festival Nacional de Càceres de 2001. Suc de Teatre ha estrenat des d'aleshores 14 espectacles. A excepció de l'últim, Hamlet, tots han sorgit a partir d'obres de José Antonio Martínez, dirigides per ell mateix, excepte dues d'elles, la direcció del qual ha estat a càrrec de Jordi Verdú. Ha realitzat al voltant de 200 representacions i ha obtingut més de 70 premis de conjunt i individuals. L'any 2015 naix en la Tarumba el grup Volem Teatre, impulsat per José Rubio, els membres del qual havien assistit a 2 tallers els anys 2012 i 2014 impartits per José Antonio Martínez. Des d'aleshores ha estrenat Loteria de l'argentí Hugo Daniel Marcos, Sopar de Festa, La tasca del sifoner i Veïns, originals de José Rubio i dirigides totes per ell. El grup ha organitzat i protagonitzat intercanvis teatrals amb grups de Socuéllamos i Sant Quirze del Vallès i ha representat els seus espectacles a benefici de diferents ONGs. El tercer col·lectiu que integra en l'actualitat l'Associació Cultural La Tarumba és l'Escola de Teatre Tarumba Jove, creada el 2016 per José Antonio Martínez i patrocinada per la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament d'Alzira. Està integrada per 2 grups d'iniciació i aprofundiment. Este últim ha estrenat ja 4 espectacles. Estem fins als... Va guanyar per unanimitat del jurat la fase autonòmica dels Premis Buero de Teatre Jove de 2018, organitzats per la Fundació Coca-Cola amb la col·laboració dels Ministeris d'Educació i de Cultura i Esport. El 2020, el seu espectacle I tu va rebre el Premi Especial de Jurat Autonòmic dels Premis Buero, que va valorar la proposta general i el treball de conjunt en l'obra. El mateix jurat va atorgar el 2022 el Premi Especial del Jurat al Museu dels Últims, valorant la comèdia original i labor coral de l'equip. Els 4 espectacles s'han representat per a escolars en el Gran Teatre en jornades organitzades per la Regidoria d'Educació i la Tarumba, a les quals han acudit cada any al voltant de 700 alumnes d'Alzira. Prèviament s'havia enviat als centres activitats didàctiques, els textos i orientacions per a l'assistència a la representació. En acabar esta s'entaulava un col·loqui amb els joves actors i el director autor. Al llarg d'estos 40 anys, la Tarumba ha sigut un autèntic dinamitzador de l'activitat teatral de la nostra localitat i nombrosos veïns d'Alzira, joves i adults, s'han relacionat amb ella, bé rebent formació actoral, bé participant en els seus espectacles o assistint a les seues representacions. Si la Tarumba pot presentar avui un currículum tan extens i intens és, sense cap dubte, gràcies a tots els que han passat per ella durant aquestes 4 dècades, però també al continu suport econòmic i motivador de les regidories d'Educació i Cultura de l'Ajuntament d'Alzira, independentment del color polític que hagi pogut inspirar la labor cultural de cadascuna. Seguidament, el senyor alcalde lliurarà la insígnia d'or amb l'escut de la ciutat al senyor José Antonio Martínez, president de l'Associació Cultural La Tarumba. Silenci teatral. Bona vesprada a tots i totes. En nom de l'Associació Cultural La Tarumba que presidís, vull donar les gràcies més efusives al senyor alcalde i a la resta de la corporació per haver-nos concedit aquest distingit guardó. És el moment de recordar a tots els que han passat per La Tarumba des del seu naixement, perquè gràcies a ells ha pogut romandre, créixer i consolidar-se la passió pel teatre que ens ha unit i que representa la nostra associació. La Tarumba ha canalitzat durant 40 anys la vitalitat, la il·lusió, la creativitat i la dedicació al teatre de molts alzirenys i veïns de la comarca.
Alguns han trobat la seva vocació i posterior professió en els nostres diferents grups. El somni de tots, amateurs i professionals, de pujar-se a un escenari ha sigut possible gràcies a nosaltres i el seu art i el seu treball ha pogut així irradiar a tantíssims conciutadans que s'han acostat a gaudir amb nosaltres dels moments màgics de la representació teatral, però també a aprendre com a lectors de textos dramàtics, espectadors, actors, tècnics, gràcies a la labor formativa que durant tot aquest temps hem desenvolupat. Per què aquesta afició al teatre? Aquesta passió que ha alimentat la nostra il·lusió durant 40 anys. Per descomptat que hi ha cert narcisisme en tot aquell que puja a un escenari, però també hi ha molt més. En un monòleg que vaig escriure fa ja alguns anys, una actriu que està triomfant en el teatre es despulla davant el públic i li confessa que ella mai va voler ser actriu, que el seu somni i la seva passió des de xiqueta era ser economista, ingressar en un banc, ascendir, arribar a directora general, folrar-se. Quan li ho va dir il·lusionada al seu pare, li va soltar una galtada que encara li fa mal. I quan li ho va dir a la seva mare, ella molt dolçament li va respondre: «Filla, per què ens dones aquest disgust? Si volem el millor per a tu, economista, com se t'ocorren aquestes coses? Actor, artista, això sí que és bonic. Ser capaç de transmetre als altres l'alegria i la tristesa de la vida, aconseguir commoure a un públic sensible i intel·ligent, fer més feliç a la gent». Estic segur que hem fet feliç a molta gent, per descomptat als actors que han pujat amb nosaltres a un escenari, però sobretot a l'espectador que han acudit a veure'ns al teatre. Alguns responsables de tota aquesta felicitat es troben al meu costat, integrants de la tarumba d'ahir i d'avui que representen a tots els que han estat i estan en la nostra associació i que vull destacar. Marisa Carrió, actualment professora de l'IES Josep Maria Parra, que va participar en el primer muntatge de l'institut on va sorgir el nom de la tarumba i que després va continuar en la Tarumba Teatre, a la qual també va pertànyer Francesc Campos, professor i director ja jubilat que va exercir també en el Parra, i Maite Anel, la meva dona, a la qual mai agrairé prou el seu suport. Maite pertanyia a l'equip tècnic al costat d'un altre assireny hui il·lustre, Vicent Cucarella, el síndic major de comptes. També m'acompanyen representants dels 3 grups que integren la tarumba en l'actualitat, Salva Carreres i Jorge García, 2 pilars fonamentals de Suc de Teatre. De Volent Teatre estan Sandra Guas i Gemma Guillart. José Rubio, fundador del grup, no ha pogut vindre per malaltia. Sandra, graduada en art dramàtic i cinema, es va iniciar a la nostra escola i avui és professora del curs d'iniciació. I 2 joves actrius de la nostra escola que també ens acompanyen, Carmen Valverde i Dàlia Colomer, que fa uns dies va fer ni més ni menys que Ofèlia de Hamlet, con sus 15 anyets. Són el futur de la tarumba. En aquest moment tan entranyable per a tots nosaltres hem de recordar emocionats a Josan Carbonell, del Fort de les Rajoletes, actor primer en l'Institut Rei en Jaume i tarumber després, que es va dedicar professionalment al món del maquillatge i la perruqueria escènica. Ha faltat recentment. Descansa en pau. La tarumba va començar l'any 1981 com a grup d'institut. Era, per tant, una activitat circunscrita només a l'àmbit escolar. Però va haver-hi 3 persones d'aquella època a les quals he d'agrair que m'ajudaren a entendre que la nostra aventura podia interessar a la localitat, al Cira. Salvador Bataller, professor del Parra, que també es va unir a les tasques directores de la Tarumba Teatre, el corresponsal del diari Levante en aquella època, José Rubio, ara director de Volem, i l'animador cultural de l'Ajuntament, José Garés,
que va propiciar que el segon muntatge de l'Institut, Tirano Banderas, un muntatge escolar, compartira cartell ja com a tarumba en 1984 amb Raimon, Loles León i sobretot Rafael Alberti en les segones jornades culturals. El suport del nostre Ajuntament a la tarumba, que va començar amb José Garés, ha sigut permanent durant tot aquest temps, a través fonamentalment dels seus regidors de Cultura i Educació, però sobretot dels seus animadors o gestors culturals, el referit Garés, Pepe Carreres, Quique Aranda i Jordi Verdú, per cert, integrant en el seu moment de la Tarumba Teatre. Com també es van formar en el grup de l'Institut i després en Suc de Teatre dos magnífics tècnics del Gran Teatre, Jorge Palau i Sergio Parada. Per això, avui, tots tarumbers d'ahir i d'avui, polítics, gestors culturals i alcirenys en general, hem de sentir-nos orgullosos per haver sigut capaços de crear i consolidar una entitat tan prolífica i beneficiosa per a la cultura i el teatre en la nostra localitat, que ha portat i porta amb molta satisfacció el nom d'Alzira per tota la geografia valenciana i per nombroses localitats de la resta d'Espanya. Llarga vida a la tarumba. Gràcies. Així mateix, es concedeix l'insignia d'or amb l'escut de la ciutat al Alzira Ràdio en la modalitat d'activitats diverses. La categoria d'activitats diverses premia el 2022 la dedicació de la plantilla de l'emissora municipal Alzira Ràdio. Vora 30 anys de trajectòria al servei de la ciutadania en què han acostat a la ciutadania les festes, les falles, la Setmana Santa, però sobretot en què han estat un element clau en la informació en els moments que més ho necessita la població, com són els incendis o les inundacions, amb connexions durant tota la nit quan ha estat necessari. Alzira Ràdio també ha apostat des del primer moment pel valencià, per consolidar la nostra llengua, sols present de manera contínua els mitjans de comunicació públics. L'emissora municipal Alzira Ràdio va néixer a partir d'un taller de ràdio que comença el 1992 i que acaba fructificant en l'actual emissora inaugurada el 20 de maig de 1995 pel llavors alcalde Pedro Grande, el regidor Josep Lluís Andrés i l'últim director de Ràdio Alzira, Alfonso Rovira. Actualment té en plantilla 3 locutors i 2 tècnics, així com diversos col·laboradors, però pels seus micròfons han passat nombrosos professionals del món de la comunicació que en l'actualitat estan en Televisió Espanyola, A Punt, TV3, IB3, Libre Televisió o als diaris Levante, Les Províncies i molts altres mitjans. L'emissora municipal és un lloc referent de formació per als alumnes universitaris o de formació professional en pràctiques o que ja han acabat els seus respectius graus. L'emissora té vocació de servei públic amb una programació de caràcter generalista de la qual destaca el programa magazín El dia per davant, conduït per Mari Carmen Cano, el més veterà d'Alzira Ràdio en emissió des del primer dia. Informatius que ens arriben de la mà de Bea Tortosa o els esports amb David Jordà, tots ells espais amb control tècnic de Ximo Noguera i Javier Ballester. Alzira Ràdio està present en tots els actes socials i festius de la capital de la Ribera Alta, entre els quals destaquen les Falles i la Setmana Santa, 2 festes d'interès turístic nacional, i també, per descomptat, les festes patronals dedicades a Sant Bernat i les Germanetes, els moros i cristians, festa d'interès turístic o les festes de barris i partides. La direcció de l'emissora alcirenya ha estat a càrrec de Josep Miquel Medes, Beatriz Tortosa, Nacho Salinas, Andrés Giner i en l'actualitat Elsa Esplugues. La freqüència d'emissió és la 107.9 de FM i des de fa 15 anys alziraradio.com perquè Alzira arriba a qualsevol lloc del món. El 1999 la Junta Local Fallera li va concedir la insígnia d'or
per la difusió de les falles. Des de 2005 disposa de la pàgina web alciraradio.com i el 17 de gener de 2007 va començar a emetre a través d'internet. Pels estudis d'Alcira Ràdio han passat personalitats de tots els àmbits, com ara l'actriu Blanca Massillac o l'humorista Luis Piedrahita. El 2006, Alcira Ràdio es va convertir en una societat anònima amb capital públic, de manera que es desvinculava de la gestió directa de l'Ajuntament d'Alcira, encara que mantenia el caràcter municipal i públic. El 27 de juny de 2007, la Fundació d'Agricultura i Medi Ambient de la Comunitat Valenciana, FUBAMA, li va atorgar el segon premi del 9è certamen de periodisme Vicente Hernández per la seva atenció al sector agrari. El Centre de Transfusió de la Comunitat Valenciana va guardonar Alcira Ràdio el 2012 en reconeixement a la tasca de suport a la societat valenciana en la promoció de la donació de sang. El 2015, la delegació de la Ribera de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana va reconèixer la cobertura informativa del futbol de la comarca durant 20 anys que complia aleshores. Des dels inicis, l'emissora ha fet la retransmissió dels partits del centenari Club 1 d'Alcira amb el col·laborador Salva Ribera. El 26 i 27 de gener de 2018, les seues instal·lacions acullen la primera jornada d'aula podcast on els seus locutors i tècnics participaren com a ponents i instructors del taller pràctic. Este mateix any, l'emissora i el seu col·laborador Rafa Roca van ser guardonats per la Federació d'Escacs de la Comunitat Valenciana en els apartats de mitjà de comunicació i comunicador esportiu, respectivament, per donar visibilitat als escacs, un esport dels anomenats minoritaris. El 24 de febrer de 2020, amb motiu del 89 aniversari de l'exdirector de Ràdio Alcira, Alfonso Rovira, i habitual col·laborador d'esta casa, es va batejar l'Estudi 1 amb el seu nom. El 20 de maig de 2020, Alcira Ràdio va complir 25 anys, que a causa de la Covid-19 va celebrar amb un programa especial des de l'Estudi Alfonso Rovira i el 19 de juny es va realitzar una gala virtual des dels estudis d'Audionet al Gemesí que es va emetre per les xarxes socials de l'emissora. Actualment emet 14 hores diàries de producció pròpia i 10 hores de música a la nit durant la setmana. Fruit del conveni amb la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Alcira Ràdio està adherida a la xarxa d'emissores municipals valencianes, de manera que cedeix programes per a la seva emissió a altres ràdios municipals. Seguidament, el senyor alcalde lliurarà l'insignia d'hora municipal de la ciutat a la senyora Mari Carmen Cano en representació d'Alcira Ràdio. El Memorial Nacho Barberà dona 20.000 euros a la FE per a la investigació de la mort sobtada. La màxima distinció a la trajectòria esportiva i guardó Illa del Xúquer enguany és per a Maria Isabel Balaguer Solà. La botiga del Randero, l'art d'adaptar-se als nous temps. Suc de Teatre La Tarumba estrena Hamlet, el seu espectacle més ambiciós. Avui, Alcira Ràdio forma part de la notícia com la resta de guardonats amb la insígnia d'or d'Alcira. Amb ells hem parlat en diverses ocasions a l'emissora i junts compartim este moment de felicitat. La nostra emissora obri els seus micròfons per agrair este premi al servei públic que es fa per a la ciutadania alcirenya i, sobretot, amb la ciutadania, on tots i totes tenen veu. L'emissora va néixer gràcies a persones que van creure en ella des del principi, com Josep Lluís Andrés, regidor de l'Ajuntament en els anys 90, que va fer patent la seva aposta per la ràdio pública, local i en valencià. A este desig s'uneix la il·lusió de José Miguel Medes, primer director d'Alcira Ràdio
i mestre dels tallers de ràdio que va impulsar Quique Aranda, gestor cultural en aquell moment. L'objectiu era crear una emissora en la que la ciutadania s'identificara, que la sentiren com a seua i l'estimaren. 27 anys després, podem assegurar que això s'ha aconseguit. La il·lusió i dedicació d'aquell primer equip humà en el qual m'incloc va fructificar en la inauguració de l'actual emissora, un mitjà de comunicació pròxim. Alzira Ràdio ha sigut i continua sent un servei públic, un altaveu que cobreix el buit al qual les grans cadenes no arriben, explicant-te el que passa molt prop de tu. És un aprenentatge constant per als oients i per a nosaltres, els treballadors i treballadores, ja que estem al costat del teixit cultural, festiu, social, empresarial i esportiu de la nostra ciutat. I si parlem d'aprenentatge, hem de dir que estem molt orgullosos de que l'emissora continua sent escola per a molts jóvens que venen a fer les pràctiques amb nosaltres. Alzira Ràdio és la clau que els obri les portes de cara al seu futur professional. La ràdio ha connectat sempre amb l'oient, exercint el paper de servei públic en el dia a dia. Eixim al carrer quan més festa és per a acostar-te l'ambient, perquè la ràdio t'informa, t'entreté, t'emociona i t'acompanya en qualsevol lloc i moment. La ràdio és màgia i insubstituïble, però també està present, molt especialment, quan la ciutadania més ho necessita, en moments tràgics com les inundacions, els incendis o la pandèmia. En aquests moments, la ràdio és la veu autoritzada oficialment per a informar de primera mà quina és la situació. Moltes gràcies a la Corporació Municipal per premiar i reconèixer el treball de les tantíssimes persones que han passat per l'emissora. Gràcies a totes les corporacions que al llarg dels anys ens han permès desenvolupar el nostre treball lliurement. En la ràdio fem família, amb qui compartim estudi cada dia, sense els quals seria impossible cobrir tantes hores d'emissió pròpia, i amb tots els que ens conviden a entrar en les seues cases, cotxes, treballs, perquè, com ja he dit, la ràdio té la màgia d'acompanyar-te en qualsevol lloc i moment. Ens agrada ser la veu amiga que vos manté informats i entretinguts. Alzira Ràdio, la ràdio de proximitat que al mateix temps exporta el que passa a la ciutat a altres llocs a través de la xarxa d'emissores municipals valencianes a la qual pertany, sent, a més, una de les emissores que més aportacions fa compartint la seva programació. Com canta la Fúmiga i fent la lletra un poc nostra, com no et vaig a estimar si formes part de mi i he crescut al teu costat. Alzira Ràdio, la ràdio pública, la teua ràdio en valencià, sempre al teu costat. Moltes gràcies. M'aclame a tu, mare de terra sola. Arrape els teus genolls amb ungles brutes. Invoque un nom o secreta consigna. Mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueixen camins, segueixen foscos camins, m'agafe a tu, os que m'estimava, i canta el llor del matí il·limitat. Seràs la clau que obri tots els panys
Seràs la llum il·limitada. Seràs com fi on l'aurora comença. Seràs forment, escala il·luminada. Aquests versos del nostre poeta Vicent Andrés Estellés són un cant a la nostra terra, a la nostra gent, i també són un cant a la necessitat de seguir avançant cap a un futur més il·luminós. Enguany, el nomenament d'Alzira Capital Cultural Valenciana 2022 ha generat que la nostra ciutat hagi gaudit d'una programació cultural extraordinària, que ha tingut una excel·lent acollida i una gran repercussió en tot el nostre país. Alzira ha sigut un dels fars de la cultura i de la defensa de les nostres senyes d'identitat. I tanquem aquest any tan especial amb l'acte institucional que commemorem avui, en el qual l'Ajuntament d'Alzira reconeix aquelles persones, empreses i entitats amb el seu treball o dedicació ens il·luminen i contribueixen a fer una ciutat millor, clau de present i de futur. El 30 de desembre de 1242, la vespra de Sant Silvestre, el rei en Jaume I entrava victoriós a la ciutat musulmana d'Al-Ayasirat. Així tingué casa, la casa de l'Olivera, i així morí en 1276, segons mana la tradició. Fa 780 anys. El nostre poble era molt important per la seva situació estratègica, per el seu nombre d'habitants, per la seva agricultura, per el seu comerç i perquè entre els seus veïns i veïnes vivien grans escriptors, poetes i metges, Ibn Hafatxa, Idamira, Ibn al-Fakat i Bentollús, per posar-ne alguns exemples. Per als alzirenys i alzirenyes, la data del 30 de desembre significa molt en la història del nostre poble. És una de les pàgines glorioses que cal recordar, perquè suposa un canvi crucial en la configuració política, social, religiosa i lingüística que va suposar la incorporació a l'antiga corona catalano-aragonesa del nostre Regne de València. Una societat lliure, oberta, plural, democràtica, solidària com l'actual no haguera sigut possible sense les bases que posà el rei Jaume I. Per això li hem d'estar agraïts per tot el que ens va aportar, però també als nostres avantpassats, als nostres pares i mares, que amb el seu esforç constant han fet que Alzira, ara mateix, siga una ciutat ben viva, emprenedora i arrelada que ha esdevingut un far lluminós en la Ribera. Com diu el poeta, la vida és transitar per un camí construït amb cadascú de les nostres passeres. Un camí que té de tot, amb comoditat, però també amb obstacles que des de menuts aprenem a superar. En això consisteix el camí de la vida, en caure per a tornar a incorporar-nos. Un camí que pot trobar trams foscos i que necessitem il·luminar per a poder avançar amb seguretat. Però també hi ha zones més il·luminades, que són aquelles on es troben els bons amics, els familiars, els paisatges, els centres educatius, l'activitat cultural, etc., en les quals podem carregar les bateries per a continuar caminant. Però no és freqüent trobar-se amb caminants que, a més de tindre la seva trajectòria brillant, caminen portant un gran fanal per a il·luminar l'horitzó i servir de guia als altres. En la nostra ciutat trobem homes i dones, empreses, botigues, institucions de referència, fogueres de llum que amb la seva energia i experiència són salvaguarda i guia del nostre camí diari. Persones que amb la seva implicació, esforç i generositat són fars de llum, són la clau que obri tots els panys de la nostra ciutat. Avui reconeixem aquests alzirenys i alzirenyes que ja formen part de la nostra història. Afortunadament, no estan sols, perquè hem comprovat que en la nostra ciutat hi ha moltes candeletes, molts ciris, encesos que ens asseguren un futur ben lluminós. Gràcies a totes les persones que es donen força per continuar il·luminant i treballant per una Alzira solidària,
optimista, arrelada, emprenedora i respectuosa amb el medi ambient i amb les persones. Isabel Balaguer, junt de l'esport i vida de servei per a la salut i el benestar dels nostres esportistes. Dona valenta, lluitadora i referent de les associacions i dels clubs esportius de la nostra ciutat i de la nostra comunitat. Referent en els àmbits docents i d'investigació a nivell universitari en tot el món. Gràcies, Isabel, perquè tota la societat necessita referents de dones i ciutadanes com tu. En aquesta nit, el reconeixement del seu poble fa somriure a la lluna per il·luminar molt més el món de l'esport, que s'identifica com a poble més alegre i unit. Memorial Nacho Barberà. La pèrdua d'una vida estimada ha fet ressorgir per a seguir de lluita i de camí per poder salvar moltes altres vides. Carmen i Fernando estan dedicant la seva vida al servei de la investigació contra la mort sobtada, però també en la seva llavor estan posant el Cira en el mapa de la solidaritat. Gràcies, família, a la vostra llavor i a la dels vostres amics i col·laboradors, el llumí del vostre fill està present avui en aquesta sala i en aquest poble per sempre. A la botiga El Randero, dels inicis al carrer La Llonxa, de la plaça de la Malva al carrer Colón, del carrer Faustino Blasco al carrer Hordes Flares, la família Fernández i tots els hereus de José Antonio i Ana han sabut mantenir la llum interior de la seva botiga. Una llum plena de botons, fils, cremalleres, brodats, retalls, aros, gomes, cintes, agulles, calcetes, passamareries, complements, que com a xicotets detalls ens omplin i il·luminen la nostra vida, feta de xicotets moments de felicitat. Xicotetes decisions fan obrir camins i grans oportunitats. Gràcies per la vostra proximitat. A l'Associació Cultural La Tarumba Teatre no ha estat una serendípia aquest reconeixement cultural a la Tarumba. Aquesta insígnia, aquest guardó, no suposa una representació teatral. És tot un reconeixement a la trajectòria de més de 40 anys d'una associació que en la cultura del món escènic ha ajudat a centenars de persones a il·luminar el camí de les seues vides. I també a plenar de llum de colors la vida dels alcirenys i alcirenyes, en els escenaris del Gran Teatre, de la Casa de la Cultura, dels nostres instituts, en els escenaris de la nostra vida. Alcira Ràdio. La informació és la foguera que il·lumina l'opinió de la nostra ciutadania. La informació és garantia de llibertat i de democràcia. Amb la nostra emissora, la nostra ciutat és més culta, sana, oberta i participativa. Moltíssimes gràcies als seus professionals que ens donen diàriament llum per a complir els nostres desitjos d'avançar cap a un present i un futur millor. Alcira Ràdio és la nostra veu, la de tots i totes. Som més de 27 anys sempre al teu costat, des de la 107.9. Milers de gràcies, Alcira Ràdio. I voldria finalitzar aquest Parlament i plenari amb un missatge i desig de més cultura, més treball, salut i solidaritat per al 2023. No ofeguem el nostre desig, no tanquem les comportes del nostre futur i caminem totes i tots junts amb la llum, l'espírit, l'essència de ser un poble clau i llanterna d'alegria i prosperitat. Danses de festa van cap a la plaça. Tots els carrers s'han omplit d'una gentada. Xis, xiquetes, dolçaines i tabals. Jocs amb gegants i pilota valenciana. A les finestres hi ha gent que està mirant. Baixa al carrer, obri la porta de ta casa. Deixa que entre l'aire del carrer. Oxigen pur que respira la gent que canta. Tenim la clau, tenim la llum, parlem la nostra llengua. Tenim la clau, tenim la llum, parlem amb llibertat. Moltíssimes gràcies per la seva atenció, salut, endavant i molt bona nit. Visca Alcira. Gracias.
Ara convidarem els guardonats a signar, acabem alçant la sessió i convidem els guardonats a signar per ordre el llibre d'or de la ciutat i la foto de cadascú amb els seus familiars i amics. I a continuació, primer farem unes fotografies amb la corporació i a continuació, després de signar, obrirem les portes perquè hi ha un vídeo honor per a tota la gent que ens acompanya. Moltíssimes gràcies, molt bona nit i molt bon any 2023. Gràcies.